Hola, bona tarda. Avui tinc el plaer d'entrevistar la Cristina Martínez del Servei Membres de Casa de la Vida Independent de la Fundació Catalana Síndrome de Down. Bona tarda, Cristina. Bona tarda, Montse. Gràcies per convidar-me. De res. En què consisteix la teva feina? La meva feina actual a la Fundació? Sí. D'acord. La meva feina ha canviat una miqueta des que vaig entrar a la Fundació fins ara. Llavors t'explico una miqueta la que faig ara, si vols. Doncs actualment soc tècnica en l'educadora social, en el servei de Me'n vaig a casa, del Servei de Vida Independent de la Fundació, i la meva feina consisteix una miqueta en acompanyar a les persones usuàries que viuen de manera independent i una miqueta a les seves famílies en el seu projecte de vida. És a dir, nosaltres, les persones usuàries reben uns suports que estan pactats a nivell setmanal que porten a terme els integradors socials. I nosaltres, com a equip de tècnics, el que fem és supervisar una miqueta les cosetes que es fan en el suport i arribar a acords tant amb les famílies com les persones usuàries o els seus representants, els seus assistents legals, per tal d'anar millorant en tots els aspectes de la vida diària i sobretot l'accés a la comunitat. Per què vas triar aquest servei Membres de Casa de la Vida Independent i no un altre servei de la nostra fundació? Jo vaig entrar directament al servei de Me'n vaig a casa. És a dir, jo estava estudiant, vaig acabar els estudis d'integradora social i mentre estava a la universitat, que seguia formant-me, doncs vaig enviar un currículum i al cap d'uns mesos em van trucar. I realment mai he estat al d'altre servei que no hagi sigut el de Vida Independent, així que és el que més conec i és el que realment he decidit ser-hi i en principi seguiré sent-hi. Sí. Així que... Com és treballar amb els teus companys? Mira, jo crec que el nostre equip té coses molt bones, té un petit hàndicap, una cosa una mica dolenta entre cometes. Nosaltres sempre diem que la nostra feina és molt solitària, és a dir, nosaltres quan fem els suports anem sols, no? Ens anem movent per Barcelona, pels llocs on treballem i anem sols. Llavors és molt important tenir una bona manera de treballar en equip, és a dir, d'integrar l'equip, perquè fem una miqueta de cohesió i perquè quan treballem sobretot en un mateix domicili dues persones puguem treballar de la millor manera coordinada. Llavors en això, diguéssim que el Sergi Torrent, que és el coordinador, i les altres dues tècniques treballem molt perquè l'equip sigui, pensa que som 20 ara mateix en l'equip de Vida Independent. Per tant, hem de treballar molt de manera conjunta, fer cohesió de grup, intentar veure'ns de manera presencial el més possible i tot això fa que quan hem de treballar de manera conjunta ens sigui molt més fàcil. L'any passat es van celebrar els 25 anys del servei Membres de Casa. Què opines tu? Clar, pensa que d'aquests 25 anys jo en faré 18 aquest any. Vull dir que ja em porto uns quants. No vaig començar des del principi, però ja em porto uns quants. Al final l'evolució jo crec que ha sigut superpositiva. Quan jo vaig començar érem 5 integradors socials, ara som 17, i quan vam començar eren 4 o 5 usuaris i ara hem atès aquest any 2025 90. Vull dir que el creixement ha estat exponencial i això jo crec que és una cosa positiva perquè això vol dir, primer, que se'ns ha donat a conèixer i que, per tant, les persones que poden accedir al suport a la llar doncs el segueixen demanant i ho veuen com una alternativa de vida, viure de manera independent, i això, clar, ens omple d'orgull que podem seguir ofertant aquest tipus de servei perquè les persones en situació de discapacitat puguin viure soles. Quants suports pots arribar a fer a la setmana? Com a tècnica o quan era persona de suport? Perquè, clar, abans pensa que ben bé podem atendre entre 7 i 8 persones usuàries i al total de la setmana doncs uns 20 suports, més o menys. I ara, com a tècnica? Ara, com a tècnica, la meva feina és una mica més extensa. És a dir, no només faig les visites a domicili, que també en puc fer 6 o 7 a la setmana, però després tinc altres coses, com reunions, coordinacions i coses més, potser, d'estar davant de l'ordinador per gestionar. Llavors, al final, la meva jornada és la mateixa, però em dedico a fer com altres coses. Llavors això, visites a domicili, més o menys el que tu em preguntes, això, unes 6 o 7 a la setmana sempre intento fer-la.
Com organitzes per anar de casa a casa les persones de suports? Feu reunions de cercle. En què consisteixen? Vale. Nosaltres el que fem és una mica de gestió d'equip, és a dir, nosaltres organitzem uns horaris perquè cada persona de suport sàpiga on ha d'anar, sàpiga quins són els seus usuaris, fem, diguéssim, reunions per pactar una miqueta el que cada treballador ha de fer, vale? I llavors els tècnics som una miqueta els que organitzem el que tu dius, les reunions de cercle, vale? Normalment fem una reunió de cercle cada 2 o 3 mesos, tant amb la persona usuària com amb el seu cercle de relacions, que normalment és la persona usuària que diu doncs, la meva família, els meus assistents legals, doncs una amiga de tota la vida que m'ha ajudat, no, a independitzar-me. La persona usuària és la que escull una miqueta el seu cercle i de tant en tant ens reunim i mirem una miqueta doncs, aquest pla d'atenció personal que nosaltres elaborem perquè s'arribin als acords una miqueta del que vol la persona aconseguir en aquest procés de vida independent. Doncs, a nivell de totes les coses, tant de la vida domèstica, com a la comunitat, com a benestar emocional, benestar físic, totes aquestes cosetes les plasmem en el pla d'atenció personal i en les reunions de cercle és on revisem una miqueta com estan totes les coses i si hem de fer nous acords per aconseguir noves fites i que això no pari. En quines tasques ajudes als usuaris? Jo crec que una miqueta ara la meva tasca, jo crec que em sento una mica al mig, a vegades. És a dir, com jo he establert un vincle, no?, amb la majoria de les persones usuàries, jo ara estic una miqueta entre les persones usuàries i les famílies o representants. És a dir, les persones usuàries em demanen o em diuen ai, doncs em passa això, o ai, m'agradaria, coses que també parlen amb la persona de suport, I una mica la meva tasca és ajudar que es compleixin aquests desitjos o aquestes coses. Com? Doncs ajudant a les famílies o als assistents legals a planificar-ho. És a dir, la persona usuària es vol apuntar a un curs de cuina o es vol apuntar a el que sigui. Doncs un curs de cuina, mira, des de la Fundació n'oferim un, es podria apuntar. O no, a fora, en el centre cívic hi ha tal cosa. Doncs la meva tasca molt és fer com de pont, entre els desitjos i les coses que vol la persona usuària i les persones que l'ajuden al seu cercle de relacions. Llavors, pràcticament la meva tasca es basa en estar una mica al mig entre les dues parts. Quins són els reptes que han afrontat els educadors del servei de vida independent? Uau! Jo crec que un repte important és crear un bon vincle amb les persones usuàries. És a dir, nosaltres al final tenim una cosa que ens diferencia molt dels altres professionals de la Fundació i és que nosaltres entrem a casa de les persones usuàries. És a dir, aquí tenim serveis a la Fundació que són les persones usuàries que venen a la Fundació a rebre un servei d'atenció terapèutica o de fer un curs. Nosaltres el repte que tenim és que hem de saber posicionar-nos en una situació de confiança com per poder ajudar a la persona usuària a complir els seus objectius, les coses que vol aconseguir. Però això ho fem des de casa seva. Vull dir que nosaltres al final som uns convidats, entre cometes. No anem allà a dir això s'ha de fer d'aquesta manera. No, nosaltres convidem, intentem arribar a acords, però això es fa des del vincle. Llavors jo crec que el repte més important que tenen les persones que atenen en els domicilis és crear un vincle sa amb la persona usuària. Què significa la paraula SAVI? SAVI és el Servei d'Atenció a la Vida Independent. Llavors, SAVI vol dir el servei que nosaltres atenem. Nosaltres, el Servei de Vida Independent està recollit a la cartera de serveis socials i qualsevol persona que rep, diguéssim, el nostre suport està rebent una subvenció per part de la Generalitat. Sí? És un servei completament gratuït per ells, per les persones que atenem, però sí que, diguéssim, que ha de fer tota la tramitació a través de la Generalitat, sí? Llavors, nosaltres al final el que fem és donar el servei, sí? SAVI són com les sigles que reuneix la paraula de suport a la llar. Què penses de la revista X21? La revista X21, doncs, mira, jo crec que és com una oportunitat o com una plataforma que us ha donat una miqueta la veu per... Jo crec que durant molt de temps a les persones en situació de discapacitat us deia que no teníeu opinió, que no podíeu dir la vostra i d'aquesta manera teniu una plataforma com per sortir a l'exterior, dir el que penseu,
demostrar que teniu opinió i, a més, fer-la conèixer i que altres persones puguin dir ostres, si poden opinar sobre futbol o poden opinar sobre cinema o poden opinar sobre política. I jo crec que és una miqueta una manera de treure la bena dels ulls a la societat i donar aquest espai que jo penso que està molt bé, que l'esteu aprofitant molt bé. Pues, gràcies per venir i tinc un plaer d'entrevistar a tu, Cristina. Moltes gràcies per convidar-me. Igualment.